Contes no aptes. En moments determinats, la vida ens proporciona històries inimaginables que moltes vegades ens creen confusió, perquè és la mateixa ment qui viatja pel desconcert de la realitat. Els petits relats d'en Joan Portales naveguen per aquest mar d'ambigüitat a la recerca d'una pròpia identitat. On és la dualitat entre la realitat i la ficció? Quina part de la incertesa cerca la precisió del destí? Quin desconcert ens apropa a la claredat? Contes no aptes. Porques famílies, de Joan Portales. «Veniu, ja ha sortit el sol!», exclamà la mare porca. Havia estat la primera a eixir de la cort i contemplava l'astre rei des d'un extrem de la tanca. Dins encara dormien el marit porc, el fillet porc i el seu germà porc. «No surt el sol», comentà el germà porc quan s'unia a ella enlleganyat. «És la terra qui ha deixat de donar-li l'esquena». «Potser tens raó, germà porc», digué la mare porca, i tot seguit tornà a exclamar: «Fillet porc, pare porc, lleveu-vos d'una vegada, que Occident ja ha somrigut el sol». La mare porca tenia en gran estima el seu germà. El considerava un savi. «No és que l'estimi ni més ni menys que el marit porc», pensava de vegades. «És un sentiment diferent. Ara bé, ni per ell ni pel marit porc no donaria la vida. En canvi, pel meu fillet porc la regalaria sense pensar-ho ni un segon», concloïa finalment amb llàgrimes als ulls. «Quin diumenge tan maco tindrem!», digué el pare porc, el qual fou el següent en llevar-se. Malgrat ser de raça ibèrica, respectava enormement el seu cunyat, encara que fos gai i de raça vulgar. De fet, ell era l'únic ibèric de la família. La mare porca no ho era, i el fillet porc, que encara dormia, era creuat. 50% ibèric, 50% vulgar. La família porca vivia a Can Girbau, una humil masia enclavada a la Vall d'Aran, regentada pels joves pagesos Antoni, el qual llaurava tot sol les 20 hectàrees de sembrat que posseïen, i la seva muller, la Margarida, que es feia càrrec tota sola del galliner, del cavall que es deia Macho, de la família porca i de les tasques de la llar. Eren una parella molt ben avinguda. Ambdós tenien les galtes vermelles i tenien 2 fillets de galtes vermelles, el Tonet, de 10 anys, i la Margarideta, de 8, els quals també s'estimaven recíprocament. Mentrestant la família porca gaudia del sol, la Margarida feinejava per la casa, contenta però angoixada, perquè aviat arribarien a passar el dia la seva germana Pepa i el seu cunyat Pep, junt amb els seus fills, Pepito i Pepita, de la mateixa edat que els seus. I encara que hi havia molta semblança en quant a la composició d'ambdues famílies, hi havia una diferència. Ells eren pobres i els altres eren rics. Arribarien en una tartana tibada per 2 cavalls i posseïen el doble de terreny i d'animals. Només vedelles, això no obstant. «No hi fa res tenir una casa humil», pensava la Margarida, «però tenir-la bruta i desendreçada, de cap manera». «No t'amoïnis tant, Margarida», li digué el seu home quan veié que s'estava posant massa nerviosa. «Si no els agrada, que s'hi posin fulles». «Ai, Antoni, com t'estimo!» «I jo a tu, reina de Finlàndia!» «Va, ja he donat el menjar a tots els animals. Què vols que faci ara?»
Sí? Preguntà alleugerida la seva dona. Doncs dona una ullada als nens, que estiguin ben nets i endreçats, amor. A les 10 del matí arribà la família rica, la qual, després d'abraçades i mostres d'afecte per ambdues parts, feu entrega d'una gramola i 2 discos de sardanes pels grans, una nina de trenes rosses per la Margarideta i una petita tartana de policia pel Tonet. «Ai, gràcies, Pep i Pepa!» exclamà la Margarida. «Com us estimo! Però no us en tornareu pas amb les mans buides!» «No pas», corroborà l'Anton. «Us farem justícia. Va, estrenem la gramola. Margarida, omple el porró gros per nosaltres i el petit pels nens. Visca Catalunya!» I a poc més de 2:45, pares i cosinets ballaven a l'era, davant de la tanca de la cort de la família Porca, la qual els contemplava embadalida. «Quina dansa tan bella!» exclamà el tiet Porc. «Mireu com es fa i es desfà!» «Jo també vull ballar!» demanà el fillet Porc. «Doncs no ho rumiem més!» encoratjà el tiet Porc, que s'estimava el seu nebot com si fos un fill. Tot seguit, la família Porca s'agafà de les mans i ballaren la Santa Espina fins al darrer compàs. I sense defallir, contents, tot i ser abstemis, en ballaren 6 més fins que els pares i els cosinets borratxos quedaren rebentats i ho deixaren estar. «Potser que anem per feina, no us sembla bé?» proposà l'Anton. «Ben dit, rei de Dinamarca! Som-hi!» recolzà la seva fidel esposa. Tot seguit, la Margarida, amb l'ajuda de la Pepa, posaren 2 olles al foc i esmolaren ganivets, mentrestant l'Anton i el Pep anaren a la cort i estaborniren el tiet Porc. «Mare Porca! Pare Porc!» exclamà el fillet Porc esglaiat. «Què li han fet al tiet Porc?» No miris, fill meu!» digué la mare Porca, tot amagant el fillet Porc entre les seves tetes grosses perquè era una truja i el seu marit un semental. «Què hem de fer, pare Ibèric?» preguntà, angoixada la truja vulgar. «Estabornir-los a ells», contestà l'Ibèric, enrabiat. «De cap manera», respongué la seva esposa. «Nosaltres no podem ser males persones». El tiet Porc ja havia estat arrossegat, penjat de cap per avall, el coll travessat per un ganivet llarg ben esmolat i la sang que embrollava, vessada en una altra olla per tal de fer botifarra negra. «I doncs, què hem de fer, truja porca?» preguntà l'Ibèric en veure el que seguia l'estaborniment del seu cunyat Gai. «Dialogar amb ells», digué la truja, amagant a consciència el fillet xarnego entre les mamelles. S'escarrassà en xisclar el matrimoni porc, però la família de males persones semblava que no el sentien. Havien omplert els 2 porrons altra vegada i xerraven contents mentrestant les 2 cuixes ja es coïen a l'olla fent-se pernil dolç. Aquestes, junt amb la resta del tiet Porc, formarien part del regal que s'enduria la família rica, que només tenia vedelles. «Fugim abans que ens posin a l'olla a nosaltres també», ordenà l'Ibèric, prenent el control de la situació. Tot seguit, mitjançant 2 braves cosses, tombà la tanca i xisclar. «Endavant! Seguiu-me!» Els malvats catalans, que ja anaven força pets, no s'adonaren de la fugida. Fins aquí, tot bé. Però vet aquí que el fillet mestís, que fugia agafat de la mà de la mare truja, ensopegà amb la tartana de policia que els cosinets havien oblidat al bell mig del camí i es va trencar les 2 potes del davant.
A la truja vulgar li sobrevingué un atac de nervis. El pare Ibèric un brot de pànic i en sentir els esquinçadors crits de desesper, el cavall matxo i els dos cavalls rics es van esverar tant que van saltar la tanca de l'estable i en la fugida esbojarrada van atropellar fatalment la família Porca. 5 minuts després, els esperits del fillet porc, de la mare Truja i del pare Ibèric van pujar al cel i es trobaren amb el del tiet porc, que ballava alegrement la Santa Espina amb una dotzena de sants gais.